A veure, gràcies per haver vingut. Gallecs i gallegues es van autoorganitzar per apagar el foc. Múrcia va lluitar contra el mur del tren. Cassoles ressonant el rif contra l'ocupació militar. Les mares de la Plaça de Mayo. Les afroamericanes dient Black Lives Matter. Les kurdes derrotant el feixisme del Daesh, les vagues dels docents de les illes, les manifestacions per municipalitzar l'aigua i els serveis públics, les vagues contra les retallades, les mobilitzacions per l'acolliment de les refugiades, les vagues d'estudiants, les vagues... Bé, quantitat de causes, com per exemple també les manifestacions de l'11 de setembre, les manifestacions per demanar la llibertat de les preses i els presos polítics i també les manifestacions dels avis i àvies per la llibertat. Totes aquestes lluites, n'hi ha algunes que en parla el vídeo d'Empeus de la CUP, si l'heu vist, d'altres no, però totes aquestes causes representen doncs, una autoorganització, una causa comuna, una recuperació, una assumpció de, sobretot, drets socials i de recuperació del territori, com són els drets bàsics i fonamentals de les persones. La dona com a centre també en aquestes mobilitzacions. Ènies, cultures colonitzades. I recuperar o exigir, sobretot, la llibertat de persones o de tot un poble. Doncs totes aquestes lluites han estat dutes per ells i elles en el seu moment i per totes nosaltres ara en l'actualitat, independentment doncs, si som homes, dones, grans, petites, amb experiència o novells en la lluita. Doncs, per exemple, un exemple d'avui, volem reflectir-ho amb aquestes quatre persones que estem assegudes avui davant de vosaltres. Allà a la punta tenim la Neus. La Neus és membre d'Arran i ens explicarà una mica l'experiència. Arran és una organització de l'esquerra independentista, com també forma la CUP i altres organitzacions, i ens explicarà una mica la lluita des de la perspectiva del moviment juvenil i estudiant i estudiantil. Aquí al meu costat hi ha el Ramon, com a persona que ha viscut aquesta repressió que també ha tocat els avis i les àvies que s'han anat manifestant a la plaça de l'Ajuntament aquests darrers dies. I per l'experiència, doncs, suposo que ens explicarà que potser no han canviat tant les coses de l'època aquell que va viure amb l'època que estem vivint nosaltres. Aquí, al costat del Ramon, tenim el Sergi, que ens explicarà una miqueta l'experiència d'aquests dos anys al Parlament i, sobretot, dels últims mesos fins al 27 d'octubre. I jo mateixa, bé, sóc la Marta, ja em coneixeu, tu també sóc membre de la CUP de Reus i us explicaré una mica doncs, la proposta de la CUP després del 21 de desembre. Moltes gràcies per haver vingut, xerrarem una mica cadascuna de nosaltres i allò interessant és que després pregunteu, feu comentaris i bé, fer una miqueta de debat totes plegades. Doncs per començar us deixem amb la Neus, que us explicarà la seva experiència. I gràcies per haver vingut. Com deia el Salvador Allende, ser jove i no ser revolucionària és una contradicció fins i tot biològica. Com ha dit la Marta, jo sóc la Neus Anglès, militant de l'organització juvenil de l'esquerra independentista Arran. Moltes gràcies per ser aquí i benvingudes a totes. Jo simplement volia donar quatre pinzellades de la repressió i de les diferents opressions que rebem al jovent revolucionari dels Països Catalans, més concretament del Principat, en tant que nació oprimida per l'estat imperialista espanyol. La nostra repressió no ve donada només per l'1 d'octubre i envoltants de l'1 d'octubre i el procés, ni efecte previ, ni posterior, ni de mentres, sinó que nosaltres, els nostres casos repressius, venen donats perquè som lluitadores
incansables pels drets de les dones, de la classe treballadora, que és on pertanyem nosaltres i les nostres famílies, i per la nostra nació, que són, recordem, els països catalans en el seu conjunt. Com deia la Maria Mercè Marçal, les dones de classe baixa i nació oprimida, podríem resumir que són els tres eixos bàsics d'arran i bueno, de l'esquerra independentista com a tal, i també hauríem d'afegir la lluita de les nostres companyes de col·lectius LGTBI més, que no només reben aquestes tres opressions, les dones, i les opressions de classe i de nació als homes, sinó que també reben una quarta opressió, que és la de sexualitat i gènere. Voldria al·ludir també a que abans que empresonessin el nostre govern legítim ja tenien preses polítiques. No només en el conjunt dels països catalans, recordar la Lola i la Marina, sinó que també teníem les preses del Partit Comunista, les companyes gallegues, les companyes basques i l'Alfon, etc. Aleshores, aquesta repressió de l'Estat espanyol no ve donat, no és quelcom repentí o que si més no ha aparegut de forma extraordinària per tallar un procés independentista, sinó que tot allò que no han volgut que en el seu territori que creuen que és seu, si més no, volien erradicar-ho des de baix i de sota arrel. L'altre dia parlàvem arran què era per nosaltres la repressió i quina resposta donava el govern, o sigui, com a tal, davant d'aquesta alteració o vulnerabilitat dels seus privilegis. Aleshores vam quedar amb que, i vam estar totes d'acord, que la repressió és la resposta que donen quan un grup de persones té en les seves mans l'homogeneïtat del poder i veuen que algú els fa perillar aquests privilegis i aquest benestar que tenen en tant que explotadors, en tant que homes cis, blancs, tal. Aleshores vam quedar que això era el punt de partida per donar resposta a què era la repressió per nosaltres. Abans de res, volia dir que el moviment juvenil i la lluita juvenil no només està exemplificada a Marran, sinó que també dintre de la mateixa esquerra independentista existeix el sindicat d'estudiants dels països catalans, que compartim moltíssimes lluites. Aleshores, amb elles també hem viscut diferents capítols de repressió, i abans de nosaltres, del mateix Arran, també existia Maulets i la Cagell, que del seu procés de confluència vam néixer Arran, i abans d'això també existia la GIR. Així que ara us voldria comentar quatre casos de repressió, o si més no els més coneguts per totes nosaltres, o els que han marcat més, que hem patit el jovent revolucionari dels Països Catalans. El més conegut són els 36 anys de presó que ens demana el Partit Popular per fer una acció davant de la seva seu a Barcelona. Hi ha moltíssimes companyes citades a declarar per això, perquè anàvem amb la cara descoberta i bueno, ja tenen una mica de llista feta amb els nostres noms i les nostres fotos, i és molt fàcil identificar-nos, i si més no, tampoc els importa si hi érem o no, volen agafar uns perfils per poder exemplificar la seva força i el seu poder, i així doncs crear aquesta por i aquestes ganes de perdre, o sigui, de no invertir més temps en la lluita. També tenim citades a declarar per haver-nos encadenat a la porta de la borsa. Tot això va ser en un context de la campanya de la clau, i l'organització és la clau de la victòria. Ens vam encadenar davant de la borsa perquè entenem que la república ha de ser de classe treballadora i anticapitalista. Aleshores no entenem com la borsa i l'especulació constant de les nostres vides, quasi, sigui el centre de l'economia del nostre futur país que volem constituir o estem constituint a poc a poc, o de fins ara l'estat on estàvem, que repeteixo, és opressor, violent i franquista. També tenim els casos de Ni rei ni por,
Vam cremar unes fotos del rei, perquè no només som republicanes, som antimonàrquiques, i aleshores ens van citar a declarar totes les persones identificades. Tres d'aquestes van anar a buscar-les als seus instituts i a les seves universitats i se les van endur directament a Madrid a declarar l'Audiència Nacional. Tenim altres persones, altres companyes que estan en busca i captura per l'11M, exactament per les famoses llistes del ministre Felip Puig, que tenia, com he dit abans, quatre pinzellades de diferents persones, i aleshores estan en busca i captura. I el cas Montoro, el boicot que se li va fer al ministre quan va anar a Vilanova, hi ha 9 detingudes, dues d'elles d'Arran, i ara estan en procés judicial. I per acabar, potser la més recent, a banda de l'1 d'octubre i les diferents vagues que s'han dut a terme a partir del referèndum, tenim les citades a declarar per les accions que es va fer conjunta, que es va liderar el CPC, que és el sindicat d'estudiants que he explicat abans, on tenim moltes militants de doble militància del CPC i Arran citades a declarar, les van anar a buscar a casa i se les van endur als Mossos d'Esquadra a declarar, o sense anar més lluny, al cas del Franz i l'Adrià, les acusen per defensar una cosa totalment legítima i il·lícita, però és que en aquell moment justament no hi eren allà, que és moltes casualitats. I amb això el que vull dir no és que només sigui el govern espanyol de qui rebem aquesta repressió, sinó que també és el mateix govern de la Generalitat que fins ara hem conegut, que ha vist que s'estaven vulnerant els seus privilegis i no ho podien permetre. A més, quan fem una anàlisi de la repressió que patim, no només és cosa del govern espanyol, sinó que del govern català també, en tant que són governs oligàrquics que estan allunyades de la perspectiva de classe i la perspectiva de nació per canviar, de la república per canviar-ho tot. Elles no ho entenen, això, i aleshores no entenen cap mitjà de lluita que puguem dur a terme per nosaltres mateixes. A nosaltres no només ens peguen o ens han pagat a la Policia Nacional o la Guàrdia Civil, i tampoc ens fa només, no només tenim poc respecte a l'exèrcit, sinó que els Mossos d'Esquadra han sigut els primers que no han tingut cap mena de dubte a l'hora de pagar-nos, de desallotjar-nos dels llocs. Lluites tan lícites com no voler que pugin les taxes universitàries, ja hem de vendre un ronyó per poder-nos pagar la universitat i el màster, poder dintre de 3 anys haurem de vendre els dos ronyons i hipotecar-nos per tota la vida. Això és hipotecar la nostra vida directament, no només els nostres ingressos per poder estudiar, els estudis i la sanitat i d'altres afers socials són bàsics, no haurien d'estar ni mercantilitzats ni hauria de ser un accés tan difícil. Aleshores, nosaltres ho creiem així, per això abans he dit que nosaltres lluitàvem pels drets de les dones, pels drets de la classe treballadora i per poder constituir una república lliure de tot això. Dintre d'una setmana són les eleccions imposades i legítimes del govern espanyol. Aleshores em centraré simplement en això i dir que la brutalitat espanyola es constitueix i es divulga i es perpetua mitjançant la seva policia i altres agents, com per exemple serien els nazis o el feixisme. Pablo Iglesias, el feixisme no és que estigués adormit, de fet per culpa de l'esquerra espanyola estava dormint i no estava erradicat. El feixisme se'l combat, se'l erradica des de la base. Aleshores, em sap greu, no estava adormit i existia, estava latent, i si no l'havíem erradicat era culpa de gent com ell. Per tant, la república ha d'estar constituïda de base per nosaltres, des de nosaltres, les lluitadores incansables, constants, com són la Marta, el Ramon o el Sergi, i totes les que esteu aquí presents. Aleshores, no hi ha una altra
via que no sigui la república, una república de totes, una república on les dones no siguem maltractades, que puguem crear una educació on les dones puguem ser lliures, no valentes, i de mentrestant puguem ser dones empoderades, si més no, on la classe treballadora sigui el centre de l'economia, l'anticapitalisme i la convivència amb els diferents sistemes alternatius econòmics per poder realitzar una república totalment lliure de la voracitat del capitalisme i una república de totes aquelles persones que hi vulguin ser, vinguin d'on vinguin, siguin d'on siguin, siguin com siguin, que puguem estimar entre totes i crear des de nosaltres mateixes. Parlant de repressió, volia saludar i volia fer una mica de crit per la Laia, el Diego i el Santi, que són tres companyes de Tarragona, que amb el hashtag Justícia que es veig, que no sé si us sona, que per culpa de la impunitat i de diferents malbaratacions d'informació de la Guàrdia Urbana han acabat sent elles, o sigui, sent elles les que reben la culpa que se'ls demanava, i la Guàrdia Urbana surt totalment lliure d'això. Per tant, això va per elles, per totes vosaltres. Com deia Gramsci, organitzem-nos, emocionem-nos i mobilitzem-nos, perquè només així podrem guanyar. Entre tot és tot i fins la victòria sempre. El teu torn. Bé, jo formo part del col·lectiu d'avis i àvies, sóc un de tants dels que participen en aquesta activitat. Us començaré explicant una mica els orígens. La idea va sortir d'un nucli de gent propera a l'Àngels Oller, de manera improvisada i a partir d'una concentració semblant que es duia a terme a Mollet del Vallès, i alhora pensant en les mobilitzacions dutes a termes per les Madres de Mayo, que cobrien el seu cap amb el mocador per tal d'exigir una resposta al que havia passat als seus fills desapareguts durant la dictadura argentina de Videla, i fer una mobilització reivindicant la llibertat dels Jordis, empresonats per ordre de la jutge Carmen Lamela, així com també dels consellers empresonats i a l'exili. La mobilització consta en una concentració d'avis i àvies i gent gran a la porta de l'Ajuntament, a 3:15 i cada dia. Donem dos voltes a la plaça amb una pancarta al capdavant amb el lema àvies i avis i àvies per la llibertat dels presos polítics, al final de la qual, i de nou davant de la porta de l'Ajuntament, es cridava llibertat, presos polítics, i com a cloenda de l'acte es cantaven l'himne dels Segadors. La primera mobilització va tindre lloc el 7 de novembre. Ara per ara, el nombre de participants en aquesta protesta és de més de 200 persones. En començar aquesta il·legal campanya electoral convocada pel president del govern espanyol, Mariano Rajoy, que de manera arbitrària ha aplicat l'article 155 de la Constitució espanyola, la Junta Electoral Provincial, el dictat de la banda del 155, ha prohibit de manera expressa que continuem aquesta protesta, al·legant que, com la posada en llibertat dels nostres presos polítics era inclosa en el programa polític d'alguns dels partits, doncs la nostra acció es convertia també d'aquesta manera en propaganda política, en propaganda electoral, i per això l'han prohibit. Doncs bé, el col·lectiu d'avis i àvies, amb l'ajut dels advocats que han col·laborat amb el procés, van fer un recurs a la Junta Electoral que no prosperà. Seguidament es van pensar altres estratègies. Seguir amb la concentració, ara però demanant llibertat d'expressió. La resposta de la Junta Electoral va seguir sent la mateixa. Aptitud que va mostrar, o ens va dir que això era una excusa per fer la mateixa cosa. Quina ha estat la proposta tanta negativa? Doncs, en aquests moments, seguir concentrats, primer en grups de menys de 20 persones, alguns continuen donant toms a la plaça en senyal de desobediència, d'altres fan el vermut, d'altres passegen arreu de la plaça, en fi, fent acte de presència enmig d'una gran decepció
i rebuig a aquesta injusta i vergonyosa prohibició i mostrant el mocador de color groc, que sembla ser que també ha estat prohibit. L'última acció consisteix en adreçar-se individualment i prescrit al síndic de Greuges, que el proper dilluns serà a Reus, a la plaça de la Patacada, ell o suposo que algun representant seu, per rebre les queixes de la ciutadania. El col·lectiu li presentarà més de 200 peticions per tal que intercedeixi en aquesta qüestió. Del text presentat, el que es presentarà el síndic, diu el següent. En data 28 de novembre es va rebre una comunicació de la Junta Electoral Provincial de Tarragona prohibint aquesta concentració. Posteriorment es va notificar a les autoritats pertinents una nova convocatòria sota el lema Defensem els drets humans, que en data 11 de desembre també va ser prohibida. Sabent que el Tribunal Constitucional té una doctrina llargament consolidada d'afavorir el dret de reunió i la llibertat d'expressió davant la simple sospita o la simple possibilitat que es produeixi la pertorbació d'altres drets protegits constitucionalment, en aquest sentit, en l'àmbit dels processos electorals, només en casos molt extrems es podrà admetre la possibilitat que un missatge tingui capacitat suficient per forçar o desviar la voluntat dels electors. La mera possibilitat que una reivindicació pugui incidir d'una o altra manera en l'electorat es mostra com a hipòtesi insuficient per limitar el dret de reunió en període electoral. Estendre el caràcter d'acte de campanya electoral a qualsevol acte que, de forma indirecta o subliminal, en coincidir amb alguna de les idees defensades per les opcions polítiques que concorren a les eleccions, pogués incidir en la voluntat dels electors o subjectar-lo per aquest motiu a la regulació prèvia de la llei orgànica del règim electoral general, suposaria permetre que es prohibissin amb la conseqüent vulneració al dret a la llibertat d'expressió totes aquelles manifestacions públiques realitzades durant la mateixa que no haguessin estat efectuades pels candidats o partits. Un absurd i una vulneració flagrant dels drets fonamentals al nostre entendre. Considerem que una concentració de suport als presos polítics o a favor dels drets humans i les llibertats fonamentals s'enmarca perfectament en l'àmbit protegit constitucionalment del dret de reunió i a la llibertat d'expressió, també en campanya electoral. Així, en cap cas pot ser considerada un acte electoral ni partidista, perquè en cap cas ni aquesta reivindicació és exclusiva d'un sol partit, ni exclusiva de votants d'opcions independentistes, i ni tan sols catalanes, com ha quedat palès en les declaracions públiques dels partits de diversa ideologia i projectes polítics antagònics per a Catalunya. Fé, davant d'aquest panorama, per part meva, i reflexionant sobre el passat, i com diu el poeta, només puc parlar del que he vist just passant, us puc dir, com el conte, que tal és ara com abans. De diferents maneres, si voleu, però els hereus del franquisme i d'aquella corrupta falange del Movimiento, que no sé per què van triar aquest nom, perquè eren més estàtics que una columna, deia, si bé no són els mateixos d'abans, sí que són com els d'abans. Els descendents d'aquella oligarquia, d'aquell funcionariat caspós, ara però no tenen el top. Ara no poden fer consells de guerra ni sumaris sumaríssims. Fins i tot la seva labra Gestapo s'ha trasmudat a altres colors, potser més atractius. Però no ens enganyem, actuen de la mateixa manera, recolzant-se en una Constitució que ni el búnquer de la més rància extrema dreta, ni els metamorfòsics que van passar de dir-se Partido Popular al 75 per canviar Coalició Democràtica al 79 i acabar dient-se PP, no la volien ni en pintura, no la volien de cap manera. I ara se'ns mostren com els seus màxims defensors. Ara no tenen el top, per això han modificat les funcions del Tribunal Constitucional fet a mida. D'aquell funcionariat que es pos ha sortit un altre que nodreix els militants del PP i potser també els naranjitos i els més alts tribunals de justícia i fiscalies on la balança no es manté horitzontal per a tothom, s'inclina quan convé perquè mentre uns els deixen campar com volen, siguin de la reialesa o no, i amb tota la seva corruptela, a d'altres, com feia el top, els posava a la presó. I res val que siguin polítics, els nostres polítics electes. I per acabar, constatar que els del PSC, més PSOE que PSC, no venen de lluny i no volen anar més lluny.
com d'altres que eren al mateix lloc, al mateix moment, al mateix temps, i es van esmicolar pel camí. Dels esmicolats en trobareu les traces en la lluita antifranquista. Dels altres només en trobareu la seva absència. I amb això no us acabeu. Bé, bona nit a tothom. Primer de tot, donar-vos les gràcies per haver vingut a aquest acte. A mi, com ha dit la Marta, em toca explicar una mica com hem arribat fins aquí. Intentaré fer-ho d'una manera sintètica i, en tot cas, com que també amb aquest tipus d'actes el que intentem fomentar és que hi hagi preguntes, que hi hagi aportacions, que hi hagi expressions de dubtes, el que sigui. Si hi ha alguna cosa de la que dic doncs, que no queda prou clara, acabat serà el moment doncs, de que la pugui aclarir. Com recordareu, aquesta legislatura passada va començar amb unes eleccions convocades pel expresident Mas en forma de plebiscit i la mateixa nit electoral del 27 de setembre nosaltres ja vam admetre que aquell plebiscit no s'havia guanyat perquè havien pres un 48% dels vots i per tant en qualsevol plebiscit, en qualsevol referèndum, en qualsevol consulta com a mínim has de treure el 50% per poder declarar que has guanyat. Però tanmateix sí que aquella nit doncs, vam constatar també que hi havia una majoria independentista amb diputats i diputades que permetien anar avançant no, amb aquest procés de 18 mesos dins del gran procés en el qual hem estat immersos i podem estar immersos no, encara més temps i aquesta admissió per part de la CUP d'aquest full de ruta de Junts pel Sí, que és qui va guanyar, va treure 62 diputats i va formar govern, tenia un però, i era un però que era que no sabíem com acabava, perquè aquell full de ruta havia d'acabar amb la declaració d'independència en cas que s'hagués guanyat aquell plebiscit, i com que no es va guanyar, doncs tampoc se podia aplicar aquella finalització dels 18 mesos. Aquí jo penso que encertadament la CUP vam plantejar i vam aprovar a l'Assemblea Nacional que vam fer a Esparreguera el març del 2016 la nostra proposta per acabar aquests 18 mesos, que era doncs fer un referèndum, perquè vam entendre que la millor manera de dirimir les forces entre els que ja estem a favor, entre els que ja estan en contra, doncs és fer un referèndum on votes sí o votes no, o t'abstens o pots votar nul també, no? Però diguéssim que tens una pregunta de sí o no. I per tant evites també que hi hagi contaminació no? De com en unes eleccions anem a dir, convencionals on els programes dels partits a banda del sí o no a la independència hi ha d'altres qüestions. Pensem que això va ser un encert per part nostra i que afortunadament després l'ANC, Òmnium, també Demòcrates, més tard Esquerra i finalment doncs, el PDeCAT també s'hi van adherir no? Amb aquesta proposta que permetia no? Visibilitzar aquest final de full de ruta de 18 mesos i fer-ho de la manera més democràtica possible, que era convocant un referèndum. Jo us parlaré doncs, de com hem intentat no, portar això a terme fins al dia 1 d'octubre, també una mica doncs, de l'1 d'octubre fins al dia on som avui, sobretot amb una visió molt interna de què és el que ha passat dins del bloc independentista i potser no tan externa, que també en farem referència i aquí n'hem fet unes bones referències no, de quin és el comportament de l'Estat doncs, davant de tot aquest procés, però no només, perquè la repressió no existeix d'ara, sinó que ja ve de fa molt temps. I al final doncs, fer uns breus apunts de quin és el plantejament que com a CUP doncs, estem fent des del dia 27 d'octubre fins al 21 de desembre. I la Marta després doncs, ja aprofundirà una mica més, o si més no esbossarà algunes qüestions de quin és el plantejament del que anem a fer a partir del dia 22. La nostra estratègia, com us deia, doncs, va ser plantejar primer de tot aquest referèndum com a final de ruta. La nostra estratègia es basava en la unilateralitat i per tant implica també que per portar a terme aquesta unilateralitat hi ha d'haver una desobediència cap a les lleis injustes de l'Estat espanyol. Això ho vam plasmar fins i tot amb una declaració d'independència el 9 de novembre del 2015, declaració de desobediència que vam signar Junts pel Sí i que dia que no acataríem cap llei més injusta, cap suspensió de cap llei que ens pogués fer el Tribunal Constitucional, etc etc. Una cosa que Junts pel Sí no ha fet, excepte a partir del mes de setembre, quan vam aprovar les dues lleis, la de referèndum i la de transitorietat jurídica. Però tota la legislatura s'han doncs, dedicat a que qualsevol llei suspesa per part del Tribunal Constitucional, en vez de desobeir-la, que era el que havien signat
signat i aprovat al Parlament, doncs se dedicaven a recórrer-la i, per tant, a no aplicar-la. Per nosaltres això era bàsic, perquè la nostra estratègia també se sustentava amb la recuperació de les sobiranies, amb la recuperació d'uns nivells de benestar, diguéssim, que s'havien quedat deteriorats els primers anys, no?, d'aquesta crisi estafa, recuperar unes sobiranies com l'alimentària, l'energètica, l'habitacional, sobretot aquelles més imprescindibles i bàsiques per a la vida, i que això havia d'anar acompanyat també per una recuperació d'un sector públic fort i que estigués al servei de les classes populars. Nosaltres pensàvem i pensem que aquesta estratègia, no?, d'unilateralitat, desobediència, recuperació de sobiranies i estructures públiques fortes té una triple virtut, no? La primera seria que, primer de tot, si aconseguim, no?, portar a terme aquestes quatre pautes, doncs aconseguim millorar objectivament la qualitat de vida de la gent, que és, diguéssim, l'objectiu principal de tota acció política. A més, millorant la qualitat de vida de la gent de manera objectiva, el que fèiem també, o intentàvem fer, és que durant tot aquest procés de 18 mesos, 2 anys que hem viscut, doncs, si veritablement volem anar a guanyar un referèndum, si veritablement volem anar a guanyar una república, és molt millor sempre que siguem quants més millor. I diguéssim que ara som un 50%, però que hi ha una bossa d'indecisos que, si aconseguim, no?, demostrar-los que val la pena viure en una república, doncs podria ser que els acabéssim fent decantar cap a opcions, diguéssim, que defensin aquesta república. I per fer això, per convèncer aquest bloc d'indecisos, no?, que podríem dir estar a l'ordre del 10-15% de la població, els hem d'anar convencent dia a dia. I nosaltres pensàvem que des de la institució, en aquest cas del Parlament i del Govern de la Generalitat, el que s'havia de fer era anar demostrant des del minut zero d'aquesta legislatura passada que amb la recuperació de les sobiranies, amb la recuperació d'un sector públic fort i posant-lo al servei de les classes populars, doncs podríem convèncer amb aquests indecisos, no?, i poder ser el dia del referèndum o a posteriori doncs un 60% a favor d'aquesta república, que és molt millor que no passi el 50%, no? Això ja estem totes d'acord. I tercera virtut que pensem que tenia aquesta estratègia, doncs que fent tot això fèiem unes estructures públiques prou fortes, prou resistents, prou autònomes, com per resistir l'embat amb l'Estat el dia que haguéssim de fer la ruptura, perquè és evident que hi ha tot un procés cap a la independència que està doncs, basat en moltes microruptures, podríem dir, no?, moltes independències possibles, que és el nostre objectiu màxim, no?, com a organització política, però que hi ha un moment que fem un referèndum, no?, i declarem una independència i formalment fem aquest traspàs, i tenint aquestes estructures fortes podem resistir millor tot el que, doncs, ara estem veient que ens està fent l'Estat espanyol amb el seu 155. Aquesta estratègia és la que ens va portar amb el debat, no?, del Mas i Mas no, a finalment dir no al Mas. Aquesta estratègia és la que ens va portar també a dir no als primers pressupostos. Aquesta estratègia és la que, doncs, ha fet i ha sigut la que hem anat actuant nosaltres durant tota aquesta legislatura. Mas sí, mas no, sabeu que va durar 3 mesos, tota aquella etapa, amb la qual, doncs, bueno, des de Junts pel Sí diuen que el president havia de ser el número 4 de la llista seua i que nosaltres enteníem que era una persona que ni respondria a la unilateralitat, ni seria desobedient, ni intentaria recuperar sobiranies, ni intentaria crear unes estructures fortes per tot el seu passat, no? Era l'alumne, ell ho dia, era l'alumne més avantatjat d'Europa en quant a retallades, venia d'una tradició pactista, per tant no unilateral, no desobedient amb l'Estat, recordem, no?, que el 2010-2012 havia pactat amb l'OPP, el 2012 el seu programa electoral era aconseguir un pacte fiscal amb l'Estat, i nosaltres, doncs, enteníem que si el que havíem d'anar a fer era una ruptura i de caràcter unilateral, doncs aquesta persona no podia representar, no podia ostentar la presidència de la Generalitat. Els primers pressupostos també vam utilitzar, diguéssim, aquesta estratègia per dir-los no, perquè eren uns pressupostos que ni recuperaven sobiranies, eren uns pressupostos que no creaven estructures fortes, però és que, a més, eren uns pressupostos que tampoc tenien el compromís polític de Junts pel Sí per fer efectiu aquest referèndum, i per tant la CUP, doncs, un xec en blanc tampoc estem per signar, diguéssim, no? Va ser arran d'aquesta primera negativa, els pressupostos, que el president va convocar una qüestió de confiança, si recordeu, el mes de setembre, i d'allí va sortir el compromís públic, no?, amb aquella famosa frase que deia o referèndum o referèndum.
No? I quan nosaltres vam tindre la garantia que hi havia el compromís polític per part del govern de tirar endavant aquest referèndum, doncs, i juntament amb tot el pressing CUP que vam haver de suportar, doncs, dient que si no hi havia pressupostos no hi hauria referèndum, doncs, al final vam decidir aprovar, amb totes les contradiccions possibles que vulgueu, doncs, aquells pressupostos. Uns pressupostos que, com tots sabeu, no han sigut necessaris per fer el referèndum, d'altra banda, una cosa que nosaltres ja diem, però tampoc volíem ser l'excusa perfecta per part d'alguns de Junts pel Sí per tal de fer descarrilar el procés carregant l'humor a la CUP perquè dient, mireu, aquests no van aprovar els pressupostos, doncs ara no farem el referèndum. Quan ara, estos dies, doncs, tots estem veient de manera molt clara que no es necessitaven uns pressupostos per fer un referèndum, perquè doncs, amb les defenses mateixes que estan fent les persones doncs, imputades o tancades a Madrid, doncs, entre altres coses, el que diuen és que no han tocat ni un duro de la partida de pressupostos destinada al referèndum. I doncs és així, és a dir, és una partida que va quedar bloquejada per part de l'Estat espanyol un cop aprovats aquests pressupostos i efectivament no s'ha tocat cap duro d'allà. Per tant, hem demostrat, no, que efectivament, i gràcies sobretot, no, a la societat organitzada, que és possible organitzar un referèndum i no calia haver aprovat aquests pressupostos. Però tanmateix, doncs, en aquell moment, davant de tota la pressió i entenent que si no ho feien podien utilitzar alguns per fer descarrilar el procés, doncs vam decidir aprovar-los. Per tant, hem tingut un balanç de podem fer un balanç de legislatura de relació amb Junts pel Sí, diguéssim, doncs molt complicat, bàsicament perquè venim de cultures polítiques molt diferents. No, hem comentat, no? Són partits tant Esquerra com PDeCAT, doncs, que venen d'una visió autonomista de la vida, no? D'un pacte amb l'Estat, d'intentar doncs, millorar el finançament, d'obediència, no? Les suspensions que fa el Tribunal Constitucional. Per tant, diguéssim, era molt difícil d'entendre-nos en aquest sentit. Ens va costar molt també fixar aquest compromís amb com finalitzàvem aquests 18 mesos amb el referèndum. Ens va costar molt. Ens va costar molt un cop vam tindre aquest compromís de fixar la data i la pregunta. Recordareu que vam arrencar l'any passat, doncs, amb aquest any, no? De fet, aquest 2017 vam arrencar encara que no sabíem ben bé la data i la pregunta. Va costar molt també que signessin el decret de convocatòria. Aquí fins i tot la CUP vam dir que si convenia entrar al govern per signar tot allò que calgués signar i que ells doncs, podien tindre dubtes, pors, incerteses i no ho volien fer, que nosaltres estàvem disposats a entrar per signar el que fes falta. Van dir que no feia falta, finalment doncs, ho van signar. Van tindre molts dubtes de com encarar aquest 1 d'octubre. Vam aprovar finalment, no, els 6 i 7 de setembre la llei del referèndum i la llei de transitorietat jurídica, però diguéssim, la implementació de la pròpia llei del referèndum doncs, va ser, diguéssim, podríem dir, molt austera per part del govern. Van crear la sindicatura electoral, però la primera amenaça ja la van desactivar. Les urnes, doncs, al final, tot això ho van fer gràcies a l'organització popular, podríem dir, no tant gràcies al que va fer o va poder fer el govern, sobretot. I sobretot som molt crítics amb la gestió post-1 d'octubre. No? Entenem que amb la victòria aplastant que vam fer i la mobilització com mai s'havia vist, no? De més de 2 milions de persones que van anar a votar, malgrat tota la repressió de l'Estat, Junts pel Sí, diguéssim, ja va començar no acatant una cosa que ell mateix havia aprovat, no? Que era la llei del referèndum i la llei de transitorietat jurídica, que dia que la llei del referèndum, primer de tot, dia que 48 hores, com a molt tard, 48 hores després de conèixer els resultats efectius d'aquell referèndum s'hauria de proclamar aquesta independència. Aquests resultats que es van conèixer sobre el 3-4 d'octubre doncs, implicava que cap allà el 5-6, a tot estirar 7 d'octubre, s'hagués hagut de fer efectiva aquesta declaració d'independència. Ja van començar posposant un parell o tres de dies. Recordeu doncs, que es va convocar aquell famós ple del 10 d'octubre, en el qual doncs, a tothom se mos havia dit, no?, que s'aniria a fer la proclamació d'aquesta independència i tots recordarem, no?, el xasco que mos vam endur quan la CUP, una hora abans de començar el ple, i tota la gent que estàveu fora, doncs, quan va fer aquell amago doncs, de declarar-la però suspendre-la automàticament, doncs, van perdre aquella primera oportunitat, no?, de poder fer com a mínim l'intent, no?, de consolidar aquesta república.
Més tard, doncs, com sabeu, no? Entre el 10 i el 26-27, doncs, van haver doncs, tota una sèrie d'intent de convèncer-nos, no? De que hi hauria, o d'explicar-nos que hi hauria diverses opcions, no? Perquè clar, van preguntar, escolta, per què no ho declarat aquesta, per què no s'ha declarat aquesta independència el dia 10? Bueno, ens van explicar una sèrie de qüestions, algunes que doncs, més tard s'han anat coneixent, no? Que quan nosaltres també les vam saber, les vam posar en coneixement, el que va ser en aquell moment doncs, tampoc se mos va fer molt cas, com era doncs, que l'Estat havia amenaçat amb violència extrema, però també d'altres qüestions, no? De dubtes que tenien ells internament dins dels partits, de fer efectiva aquesta independència, de grans lobbies econòmics catalans, nostrats, que li feien molta pressió perquè no fes aquesta declaració. A part del 10 al 26, doncs mos va intentar doncs, això de dir, no, va, ara sí que ho farem, no? Vam estar treballant, no?, en com organitzar aquell ple, etcètera. Però l'última setmana ja ens van començar a explicar que hi havia tres opcions damunt de la taula, que eren que el president mateix convocaria eleccions autonòmiques, dos, que es faria la declaració d'independència però no s'implementaria la república, que és el que va acabar passant, i tres, que hi hauria la declaració d'independència i la implementació efectiva d'aquesta república. Quan nosaltres ens ho van dir això l'última setmana ho vam anar a explicar, vam fer una sèrie d'assemblees territorials obertes i a través de mitjans ho vam explicar que hi havia aquests riscos, que hi havia aquesta possibilitat. Gent que venia a les nostres assemblees te deia, home, però és que jo vaig anar a un acte de Junts pel Sí dient que no, que anem a tope, que aprovarem la declaració i que a més farem efectiva aquesta república. I dic, bueno, doncs a nosaltres ens han explicat que hi ha aquestes tres opcions. I tots recordarem, no?, que el dijous 26 la primera cosa que va fer el Puigdemont a l'Aixecàs va ser dir que convocava eleccions. Més tard s'ho va pensar i finalment doncs, va haver la declaració, no?, almenys formal a nivell parlamentari, però com tots sabem no hi va haver una defensa d'aquesta república, no hi va haver una implementació efectiva d'aquesta república, començant perquè aquesta declaració no es va publicar ni al DOC. I jurídicament tot el que no està escrit i publicat no existeix. Per tant, des del minut zero, diguéssim, de la declaració d'aquesta independència, l'actitud, podríem dir, de Junts pel Sí va ser d'abandonament total del poble, d'abandonament total de les aspiracions que teníem, no? I que continuem tenint, evidentment, no? Estem aquí per això, de fer efectiva aquesta república, i el dilluns, no?, on ens van dir que el cap de setmana anéssim a descansar i el dilluns doncs, van dir que bueno, potser doncs, el dilluns no, es posaran a la feina, doncs el dilluns ens van trobar, i això nosaltres tampoc ho sabíem, doncs, que uns se n'havien anat a l'exili i els altres s'havien anat a entregar a Madrid, pràcticament. Que jo personalment, personalment no entenc a dia d'avui per què van anar a Madrid, perquè si tu aproves una república i creus que has aprovat aquella república i a més si haguessin implementat les pròpies lleis que Junts pel Sí havia aprovat, que era la llei de transitorietat jurídica que s'havia de posar en marxa a partir de la declaració d'independència, un dels decrets que s'havien d'aprovar d'aquesta llei de transitorietat jurídica era la creació d'unes estructures judicials pròpies que, entre altres coses, ens eximissin de qualsevol responsabilitat penal a totes aquelles persones que hagin estat col·laborant activament amb la celebració del referèndum i qualsevol altra mobilització en defensa de la democràcia. Clar, si tu ja no et creus que has aprovat una declaració d'independència perquè no la implementes i te'n vas a Madrid, vol dir que estàs reconeixent l'autoritat de l'Estat espanyol i que es pensaven que els tractarien molt bé, que els prendrien declaració i els deixarien marxar. És una aberració això, no dic que és una aberració, perquè a cap ciutadà se li ocorreria pensar que et podrien detindre per haver doncs, decidit facilitar unes votacions, però amb el context amb el que estem, diguéssim, és una miqueta incauto, no? Vull dir, anar a Madrid i pensar que tornaries. I clar, la frustració va ser majúscula un cop vam veure que no hi havia una defensa efectiva per part d'aquest govern, deixant-nos, diguéssim, a la intempèrie, ja no només a la CUP, sinó al conjunt de la ciutadania que teníem, no?, totes aquestes aspiracions que havíem anat a votar malgrat la repressió de l'Estat, que havíem paralitzat el país dos vegades com mai s'havia conegut, fins i tot amb uns grans sindicats majoritaris de Catalunya, doncs la primera vegada pot ser no a favor i la segona vegada directament en contra d'aquesta vaga general, d'aquestes dues vagues generals, i malgrat tot això, no?, i tota aquesta empenta que nosaltres anem portant, doncs el govern va decidir que no feia efectiva aquesta república.
Malgrat això, ens hem de quedar amb el positiu, que tenim una societat molt més organitzada que no ho estava, que tenim una societat que ha vist, no, com l'Estat, com l'Estat de veritablement és i com se comporta, ho diu la companya, és a dir, la repressió no és d'ara. L'avantatge que podríem treure-li en aquest moment en el qual estem vivint ara, si se li pot treure alguna, és doncs haver vist, no, per part d'una àmplia part de la societat catalana, que l'Estat, el poder, les estructures de poder, quan se veuen en perill, són extremadament violentes, són extremadament opressores, són extremadament autoritàries i són extremadament demofòbiques. I, per tant, el que ha aconseguit l'Estat i el que hem aconseguit nosaltres, diguéssim, amb tot aquest temps i amb tota aquesta mobilització, és fer que l'Estat se mostri com de veritablement és i, a més a més, ho ha fet obrint-se a una àmplia part de la societat. Almenys dins del bloc independentista tothom ha vist a dia d'avui com de violent és l'Estat, no? Quan els consellers aquests dies te diuen és que clar, quan ens portaven de l'audiència a la presó, ens portaven emmanillats. Doncs home, clar, però és que com te penses que et tracta la policia espanyola i la catalana, eh? Vull dir, és que és així, l'Estat, el poder, les estructures de poder són així de violentes amb tot aquell que és dissident, no? Amb la línia de pensament oficial o amb la línia de creença oficial, no? Que ara seria la sacrosanta Constitució. Doncs amb tot aquell que es porta malament és com te tracten. I ara ja ho sabem tots. Per tant, per mi això és un punt fort, no? Que ja sabem realment ara amb qui mos estem jugant les garrofes. D'altra banda, doncs una cosa que la CUP ja havíem anat dient durant tota la legislatura, dient, gent de Junts pel Sí, que això no anirà d'aprovar un dia unes lleis, com diuen ells, no? Que anirem de la llei a la llei, que això serà no traumàtic, que això serà molt fàcil tot. Nosaltres diem, no, hem d'anar preparant unes estructures prou fortes, prou resistents, i no només institucionals, sinó populars també, que afortunadament això ja ha anat sorgint i s'ha autoorganitzat, no? Via CDRs, via empoderament també, doncs, de l'ANC, d'experiències com la dels avis i àvies aquí de Reus, no? És a dir, hem de crear unes estructures fortes socials i unes estructures de poder resistents perquè el dia que haguem de desobeir les puguem posar al servei d'aquesta desobediència. I aquestes estructures, que ells diuen que algunes sí que les estaven preparant, però tot només des de la institució, no, no d'aquesta relació, no? amb lo poble, no? De dir, el dia que haguem de desobeir, això hem d'anar tots a una. No n'hi haurà prou només amb aprovar unes lleis i dir que hem creat unes estructures d'estat, sinó que la ciutadania les haurem d'estar defensant activament, si convé físicament, com ja vam fer el dia 1, resistint, no, davant de la Guàrdia Civil i de la policia, les urnes. Doncs això és el que s'hagués hagut de fer i no es va acabar de fer. Tanmateix el que diem, ens trobem, doncs clar, ja ho sabem, no? Però ara potser ja ho sabem tots, no? Davant d'un estat que és això, extremadament violent, demofòbic, autoritari, opressor, que ens té intervinguts econòmicament, que ens té intervinguts políticament, ara doncs de manera més explícita a través del 155, però no hem d'oblidar que des de l'any 2012 fins ara el Tribunal Constitucional ha tombat més de 40 lleis i decrets que ha aprovat el Parlament de Catalunya. Per tant, intervinguts políticament ja hi estàvem i ja hi estem des de fa temps. Per això nosaltres, no, diem que havíem de desobeir aquestes anul·lacions i suspensions injustes del Tribunal Constitucional. Perquè és que si no, no podem fer res de bo. I això, fins i tot per aquells que a dia d'avui parlen, doncs, encara parlen, no, alguns, d'un possible nou encaix amb l'Estat espanyol, d'una negociació, d'un pacte, de parlar, de dialogar. Dius, bueno, però què és de dialogar si t'han tombat més de 40 lleis i decrets que s'ha aprovat, que tímidament, perquè des de l'òptica de la CUP encara haguéssim anat més enllà amb aquestes lleis, però tímidament totes aquestes lleis intenten millorar objectivament la qualitat de vida de la gent. De totes aquestes més de 40 lleis i decrets, només n'hi ha dos o tres que tinguin a veure amb el procés. La gran majoria tenen a veure amb qüestions socials, amb lluitar contra els desnonaments, amb posar impostos als que més tenen, com els dipòsits bancaris o les nuclears. És a dir, tota una sèrie de mesures, fins i tot moltes d'elles aprovades per partits del bloc del 155, que el seu Tribunal Constitucional, que tant estimen, tomba aquestes lleis. Dius, quines polítiques has de fer amb això? És que si no desobeixes, objectivament no podràs fer cap tipus de millora social.
ara mateix, tots ja tenim clar, almenys la CUP així ho tenim clar, és que la millor desobediència és construir república. I per això, doncs, amb totes també les dificultats i totes les contradiccions que hi vulgueu, vam decidir presentar-nos en aquestes eleccions per tal de passar de la retòrica republicana als fets republicans, podríem dir. Passar, doncs, del discurs que anirem de la llei a la llei, d'un discurs èpic, d'un discurs doncs, de república fantàstica, podríem dir, a un discurs de república real. A un discurs on explicar a la gent que això de la república no serà fàcil, que no serà bufar i fer ampolles, que no serà d'un dia per l'altre que serem independents, però que hem de començar, hem de manifestar aquesta actitud de què volem fer-ho. I nosaltres, per manifestar aquesta voluntat i aquesta acció de fer república, ho concretem d'una manera molt sintètica. Per això hem decidit presentar-nos també en aquestes eleccions. Ja dic, amb totes les contradiccions que vulgueu, perquè primer no hi volíem anar, perquè dius, ostres, un govern que et convoca unes eleccions, doncs la reacció lògica nostra va ser plantejar un boicot, no?, actiu amb aquestes eleccions, ens vam quedar sols i per tant, doncs, al final, per no regalar tampoc, doncs, tot el capital polític que podem representar la CUP en aquests moments, en un moment on pensem que som necessaris per sumar, no?, a favor d'aquesta república, doncs vam dir que hi anàvem. Fins i tot vam plantejar, quan se mos va vindre, no?, a parlar, doncs, de les llistes unitàries famoses, vam dir, sí, d'acord, nosaltres estem molt d'acord en fer una llista unitària. Ara bé, el nostre plantejament és que sigui una llista cívica, una llista on no hi hagi partits polítics, una llista guanyadora de bombers, de bomberes, de metges, metgesses, pagesos, pageses, amb un únic objectiu, que seria guanyar aquestes eleccions, deixar de caure aquells 3 mesos sense investir ningú i tornar la pilota a l'Estat. No? De dir, tu em convoques unes eleccions il·legals, jo te les guanyo, deixo de caure els 3 mesos sense investir ningú i automàticament se convoquen eleccions. I aprofitar, llavors sí, aquells 3 mesos per parlar de política amb Junts pel Sí, amb PDeCAT i amb Esquerra. Perquè durant aquest temps que han vingut a parlar de la llista unitària, que finalment va ser descartada perquè ells sí o sí volien ficar gent dels seus respectius partits, i nosaltres vam dir que amb una llista unitària amb gent de partits no hi anàvem, que nosaltres estàvem disposats a cedir aquest espai amb gent, ja dic, que no fos escrita a cap partit, doncs durant aquests mesos, aquestes últimes setmanes, mentre parlàvem de la llista unitària, no parlàvem de política, perquè ells ens diuen, va, fem una llista unitària, i dius, vale, molt bé, per què? Què farem el dia 22? No, bueno, ja ho veurem. Home, ja ho veurem, no. Ja ho veurem, no. Hem de concretar quins passos farem. I no estaven disposats a concretar cap pas. Fins i tot, un cop ja vam decidir tothom anar per separat, doncs vam intentar, doncs, fer un plantejament, no?, de punts en comú. El nostre plantejament era molt clar. Llibertat, presos polítics, no acatament del 155 i implementació de la república. I al final Esquerra i PDeCAT van decidir que no se signava això. Bueno, perquè consideraven que ara no era adient, doncs, plantejar aquests compromisos doncs, postelectorals. Per nosaltres és molt important llibertat dels presos, és molt important el 155, però pensem que per fer efectiu precisament aquestes dues qüestions i no quedar-nos només aquí i recuperar les institucions autonòmiques, sinó el que volem és implementar república, el que diem, no?, i explicitàvem, és que aquesta implementació hauria de contemplar des del minut 0, 1, publicar al DOC aquesta declaració d'independència i automàticament iniciar tot el procés de reconeixement internacional, perquè ara hi ha gent que diu, oh, és que no mos ha reconegut ningú. Doncs, home, és que no mos reconeixerà ningú mentre tu no li demanis que vol ser reconegut. Això és una cosa de diplomàcia, jo no ho soc diplomàtic, però vull dir, és una cosa de diplomàcia internacional. Si tu vols que algú et reconegui, li has d'enviar la declaració d'independència publicada al teu document oficial amb una carta demanant-los-hi que vols ser reconegut. I ho has de fer a tots els parlaments del món, no ho has de fer als governs, que els governs no et reconeixen, te reconeixen els parlaments. Doncs aquesta feina no s'ha fet, no l'ha fet el govern extint de Junts pel Sí. I és una cosa molt fàcil, eh? Vull dir, és publicar-ho al DOC i a partir d'aquí començar a buscar el reconeixement internacional. Doncs nosaltres volem que es faci això, que des del minut zero hi hagi un reconeixement d'aquesta declaració d'independència, hi hagi una recerca efectiva i real d'aquests suports internacionals, que vol dir enviar això a tots els parlaments del món i demanant-los que vol ser reconegut,
A partir del minut zero, implementar la llei de transitorietat jurídica, aprovar tots els decrets que pengen d'aquesta llei, que ja està aprovada pel Parlament, que ja està aprovada per la majoria independentista i que no entenem per què no es va aplicar a partir del dia 27 d'octubre i que, ja diem, entre altres coses, és la millor garantia per tal de blindar-nos jurídicament davant de tot l'embat repressiu de l'Estat, perquè no només hi ha reprimits de primera, tenim molts tipus de reprimits. N'hi ha uns que sí, que són els que surten a la tele, que són els anomenats líders polítics, però tenim d'altra gent que se l'està portant a judici, entre altres sis companyes d'aquí de Reus, per desobeir, per odi. Avui llegia, no?, que han incitat a declarar a l'alcalde de Fonollosa, del Bages, un poble de 250 habitants on van aparèixer 70 o 80 picoletos, i que ells, com a ajuntament, els havien denunciat per danys físics a la gent i també materials a instal·lacions de l'Ajuntament per valor de no sé quants mils d'euros, i resulta que no tan sols no han continuat, no, la investigació d'aquesta denúncia, sinó que ara l'han imputat a ell per desobediència a l'autoritat i desacat a l'autoritat. Hi ha un munt de gent que està reprimida. Hi ha bombers, hi ha mestres, hi ha regidors i regidores, hi ha un munt de gent que l'estan judicialitzant. Han anunciat que a partir del dia 22 continuaran la causa oberta contra l'independentisme, imputant encara més gent. Volen investigar tots els CDRs. És a dir, aquí o fem república o la massacre continuarà. I la millor manera de defensar-nos és fent república, precisament. I poso aquest exemple d'aprovant el decret que crea les estructures jurídiques catalanes en la qual nosaltres no ho reconeixerem com un delicte actuar en pro de la democràcia, juntament amb aquesta recerca de reconeixement efectiu internacional per generar un conflicte a nivell global. Perquè llavors si et venen a buscar o et venen a detindre, primer de tot ja mos defensarem, que són les altres estructures que hem de crear, estructures d'autodefensa física nostra. Si convé mos hem d'anar a amagar, ja mos amagarem. El que no podem fer és anar-nos a lliurar alegrement a Madrid o ser incautes en aquest sentit. L'Estat anirà a totes. Hem de crear una figura jurídica per blindar-nos, ens hem de blindar i acompanyar molt físicament i hem de buscar aquest reconeixement. A partir del moment que ells facin alguna cosa, ja ets un conflicte internacional i és un segrest. De fet, per mi, els presos que estan a Madrid no són només presos polítics, sinó són rehens en un conflicte obert. Ara mateix. Són uns rehens, estem en un conflicte, no li podem dir guerra, però és un conflicte i ells ara els tenen com uns rehens. Hem d'evitar que es generin més tipus de rehens. Com ho hem d'evitar? Primer, autoprotegim-nos jurídicament, autoprotegim-nos físicament, perquè això no es quedarà aquí, això continuarà. Continuarà tant si fem república com si no, però és que si no la fem perdrem segur i si la fem almenys tenim l'oportunitat de sortir guanyant. Jo, en tot cas, ho deixo aquí perquè penso que la part està ja més propositiva, que potser m'hi estava ficant una mica ara, és la Marta qui ho concretarà, i en tot cas, doncs, dins del debat obert que hi haurà després, si hi ha alguna cosa que hi digui dit que no ha quedat clara o m'hagi deixat pel camí, doncs amb molt de gust la contestaré. Moltes gràcies. Bé, doncs, per acabar, intentaré ser més resumida en l'exposició i per tenir més temps així per, doncs això, per fer comentaris i per fer debats. Ara ja hem arribat a un context que ja veiem, doncs, que la CUP és necessària. És necessària, és imprescindible, no per autocomplaença, sinó perquè ja veieu que la CUP és aquella manera per confrontar, doncs, això que hem dit, no? La repressió, l'opressió de l'Estat espanyol, de l'aparell de l'Estat espanyol, que ve donada, doncs, això, pel PP, per Ciudadanos i pel PSC, no? Però després també per fiscalitzar, sobretot també, aquells partits que en el seu moment s'anomenaven independentistes, que algunes, com és PDeCAT, amb Junts pel Sí en el seu moment, amb Esquerra i ara Junts per Catalunya, es van tornar a l'independentisme, amb una Esquerra Republicana
que ara comença a tenir dubtes si realment això de la república s'ha de fer ja o hem d'esperar uns quants mesos, doncs la CUP també ha de fiscalitzar, com bé ha dit el Sergi, doncs aquest espai d'implementació de la república, i després doncs també per fer o almenys transmetre aquest despertar doncs amb aquesta força que, bueno, dels comuns, no? Que ara hi ha la moda que s'han, no? S'han passat a l'equidistància i que ho veuen des de lluny, des d'una postura còmoda, perquè és això, ni unilateralitat ni 155, i però a més avui hi ha aquella notícia doncs, que volen fer un govern d'esquerres amb Esquerra Republicana, però clar, si Esquerra Republicana és independentista, ells no són independentistes, i amb el PSC per causes socials, quan el PSC-PSOE sabem totes aquí que ha perdut la O d'obrer, PSOE, i de socialista en el seu moment. Per tant, la CUP hi hem de ser. A més, uns exemples amb el tema de la fiscalització que us he dit, a més, amb clau municipal, exemples concrets. La CUP ens hem esforçat per aquest govern que tenim en aquesta ciutat durant el moment d'abans del referèndum actués en conseqüència, i hem hagut d'estar i ser-hi perquè, honestament, si no, potser no haguéssim pogut votar l'1 d'octubre aquí a Reus. Per exemple, en el seu moment, el senyor alcalde no va voler firmar un decret, sinó va fer un manifest amb totes les forces independentistes de govern de cara a l'1 d'octubre. A més, en el seu moment li va costar escoltar les persones de Reus a l'hora de posar una pancarta de llibertat presos polítics. La CUP a nivell local, i això es tradueix al Parlament, doncs hem suat per tal que aquestes forces que en primer terme es diuen independentistes hagin estat conseqüents amb el que demanàvem doncs, les persones de Reus i de tot arreu del Principat. A més, també un exemple concret, és quan, amb tot el que ha dit el Sergi del 155, d'aquesta denúncia per incitació a l'odi en què 14 persones ara estem encausades, però dins de l'acte de denúncia que ve donada per la Policia Nacional, que va estar allotjada aquí a l'Hotel Gaudí, i a més, per una força política que és Ciudadanos, doncs amb tot això amb el que us estava dient d'incitació a l'odi i del 155, hi hem d'afegir doncs el fet que aquests dies totes sabeu que tenim pululant aquí finalment l'exèrcit espanyol per les muntanyes de la Mussara, pel cap de Salou i fins i tot amb vídeos, no?, amb els camionets pel centre de Tarragona. Anteriorment, quan això havia de passar, també la CUP van presentar una proposta de declaració per intentar demanar que fos persona non grata la senyora Cospedal, també amb les seves declaracions que va fer prèvies també a l'1 d'octubre, i òbviament rebutjar la presència del militarisme dins de les nostres comarques, que pol·lulen, i ho portem dient, amb total impunitat. Doncs altre cop, el govern format aquí en la nostra localitat per ara Reus, una candidatura localista, Esquerra Republicana i PDeCAT, la proposta que es va presentar al senyor alcalde de PDeCAT amb tots els seus regidors i regidores es va abstenir. Abstenir-se amb això, amb rebutjar la implementació d'aquest estat opressor i repressiu dintre les nostres comarques. Amb això ja veieu també la magnitud de la tragèdia. A més, quan veiem també que la justícia també funciona amb aquest 155 de manera arbitrària, perquè amb aquest exemple de la denúncia d'incitació a l'odi, les persones que havíem estat denunciades en menys de 15 dies, vam rebre la notificació de denúncia i en menys de 15 dies, i fins i tot diria només una setmana, ja rebíem el paper de la citació. Vosaltres sabeu que esteu a una ciutat, que és Reus, en què hi va haver el cas Innova.
ja ha passat, però no ha passat. Aquest cas és vigent. Però en el seu moment es va haver d'enlentir els processos judicials del cas Innova perquè el jutge que portava el cas demanava reforços i se li van denegar. Encara estem esperant judicis d'aquest cas Innova i, en canvi, per denúncies d'incitació a l'odi que venen donada per aquests tres partits del PP, del PSC i de Ciudadanos, que estan a la mercè d'aquest aparell de l'Estat, només en una setmana aquelles persones que havíem estat denunciades vam haver d'anar a declarar. És així com funciona la justícia en aquest estat espanyol. No hi ha més excusa, doncs, no? Quina és la solució? La solució és fer república, participar en aquestes eleccions del 21 de desembre i en unes eleccions que, tal com ha dit el Sergi, òbviament no hi hauríem d'haver participat, però també, tal com funcionen aquests dos partits independentistes amb unes executives que decideixen no de forma assembleària, sinó unes persones que en petit comitè diuen sí o diuen no, doncs bé, en el moment que es presenten PDeCAT i Esquerra, òbviament, com ha dit el Sergi, no podíem deixar aquest espai sense que hi hagués participació de la CUP. Però amb unes eleccions que també s'hi afegeixen, doncs, un entorn o un context en què no serà gaire agradable i gaire fàcil per totes nosaltres. Com és que, per exemple, com bé hem dit, amb la Junta Electoral ens estan reprimint el fet de manifestar-nos a la plaça dels ajuntaments, és a dir, una Junta Electoral poc neutra, diguem-ho així, amb eufemismes, poc neutra, o a més, quan l'Estat espanyol també considera que presència d'observadors i observadores internacionals no és idònia en aquestes eleccions. Per tant, ens afegim una sèrie de circumstàncies que ens donen un context molt i molt dur. Sapigueu totes que això és un context que es fa per tal de posar en la seva centralitat i la mira de deixar de banda la seva política és el procés independentista, per òbviament recordar que estem parlant d'aquest PP que presideix l'Estat espanyol, que és el partit més corrupte d'Europa. Això totes i tots ho sabem. Per tant, qui digui que no estem en un estat, altra vegada podem dir-li, com ja hem dit, demofòbic, neofranquista, feixista, perquè realment és així, estem patint feixisme, sempre l'hem tingut, però és que ara ja s'han tret totes les caretes d'una vegada per totes i actuen sense escrúpols, sense cap mena de pudor. Doncs en aquest context, en un context que a més, ja hem dit que el diàleg és inviable, és que és inviable, però és que a més diríem que des de la CUP ja no volem dialogar, és que no hem de dialogar. No hem de dialogar perquè òbviament ens tracten de manera súbdita, de manera inferior. No hem de doblegar-nos a la mercè d'algú que ens està imposant i que ens està reprimint. Per tant, qui digui que no estem en un estat opressor menteix rotundament, òbviament, menteix. El que en castellà es diria alevosia, nocturnidad y alevosia, en català traïdoria, traïdoria i nocturnitat. Les úniques opcions, doncs, és això, és implementar la república, fer-ho de manera unilateral i, òbviament, amb un procés constituent. I ara preguntareu si això queda molt maco, són trets conceptes molt bonics, però Marta Llorenç Pérez, explica'ns com això es pot fer. Manera unilateral, Sergi més o menys també ja ho ha dit, potser em repetiré, però és que és una... Pensem que és una manera lògica de pensament. De manera unilateral es fa quan s'han de trencar unes lleis que realment no afavoreixen les necessitats de la població. És a dir, es fan simplement una sèrie de lleis, però en el moment que no responen a les necessitats de les persones, aquestes lleis s'han de trencar. I aquestes lleis s'han de trencar, òbviament, sent sobiranes del que demanem. Totes aquestes causes, totes aquestes lluites socials de les que parlàvem al principi, s'han fet per trencar unes lleis que realment no afavorien en els seus moments a la població. I és així. Amb un procés constituent, el procés constituent també no deixa de ser res més, doncs, de fer propostes
propostes a l'hora de pensar, i és així, pensar de fer un desig comú de com vol que sigui, doncs, la nova república, el nou país que volem. És així. Com es fa? A partir, moltes vegades, del que ara poden ser els comitès que van ser en el seu moment, comitès de defensa del referèndum, que ara són comitès de defensa de la república, en un futur es poden convertir, doncs, en comitès de barri, de trobades de barri, a l'hora de confrontar necessitats, desitjos, per intentar pensar quin futur volem del nostre país. I com s'implementa la república? Moltes vegades a l'Assemblea de la CUP s'ha dit que és implementant valors republicans, valors de justícia social, simplement. Tenim un mandat de l'1 d'octubre de més de 2 milions de persones que van votar que volien decidir, i sí, volien decidir, doncs, la república independent del seu país. La CUP, endament al seu moment, hi vam ser en defensar també en aquests col·legis. La gent hi era per defensar aquestes escoles. Per tant, aquesta república s'implementa des de la voluntat de les persones. Perquè igual que hi va haver la voluntat de defensar els col·legis electorals en el seu moment, amb aquest comentari que feia el Sergi de que no se'ns va dir prou clara el que passava, de manera prou clara, què passava aquells dies de proclamació de la república, hi havia molta gent que potser també estava disposada a defensar les seves institucions, que és també una manera de fer república. Estaven disposada amb els cossos, igual que vam defensar l'1 d'octubre, a defensar el Parlament de manera unilateral i de manera voluntària des de nosaltres. I aquí va haver un problema també des del govern d'Esquerra Republicana, de Junts pel Sí, PDeCAT i Esquerra Republicana, d'infantilitzar la població. I això és un gran problema que hem tingut fins ara, perquè la política, des d'aquestes opcions, s'ha vist des de la delegació de responsabilitats. I la república no es pot implementar si no és assumint compromís i responsabilitat des de nosaltres. La república des de baix, des de nosaltres decidir realment el que volem. Des del minut zero també, des del 22 de desembre, s'ha de recuperar de cop, totes aquestes lleis de les que ara el Sergi anomenava. De cop, totes aquelles lleis que es van suspendre al Tribunal Constitucional, que el Sergi n'ha anomenat unes quantes, però tornem a repetir, llei impostos als bancs, contra els desnonaments, l'Agència de Protecció Social, pobresa contra la pobresa energètica, igualtat homes i dones, impostos pels pisos buits, consultes populars, codi de consum, comerç, contra el fracking, sobre la indústria audiovisual, totes aquestes lleis que va suspendre el Tribunal Constitucional s'han de recuperar i s'han d'implementar de cop, des de la desobediència. I a més, fer-ho amb la implementació del que nosaltres anomenem els decrets de la dignitat. S'ha de començar a decretar de manera, altra vegada ho diem, de manera desobedient, doncs, per exemple, lleis que facin front a aquest 20% de l'atur que tenim actualment, per exemple, o del 25% de la població que viu amb el llindar de la pobresa, o bé, com sempre hem defensat, garantir la sanitat pública i l'educació pública, o bé, doncs això, garantir un dret a l'habitatge digne en què, per exemple, el lloguer, com moltes vivim de lloguer, podem intuir que moltes vegades el lloguer, un lloguer elevat, excedeix el que s'hauria, el tant per cent que s'hauria de destinar a la vivenda. És a dir, una vivenda no hauria d'excedir mai el 30% de la nostra renda individual. Com es faria això? Directament amb allò que es deia abans, decretazo, doncs ara ho assumim de manera digna, perquè decret de la dignitat, doncs un decret en què directament hi hagués una expropiació de tots aquells pisos buits en desús per tal d'utilitzar-los per oferir lloguers socials. I per finalitzar, allò que realment nosaltres també parlem
és també crear sobiranies. I sobiranies des del municipi, sobretot, els municipis, ha de ser allò més important per crear després també polítiques per adaptades al territori. Analitzar les necessitats des del territori i pel territori. Com per exemple, això el Sergi ho sabrà millor, amb el tema de les nuclears, en el moment que aquesta indústria puguem desfer-nos d'aquest recurs energètic, el que s'hauria de fer doncs, és crear doncs, una mena de creixement econòmic a nivell d'aquestes necessitats que es pugui recordar des del mateix territori, de les mateixes comarques. I, a més, amb tot això no es podrà fer també, si ara passem a la part institucional, és si no totes les institucions no anem a la una. Un exemple també molt i molt concret. Parlament, Consells Comarcals, en el moment després hi hauria d'haver una proposta d'un canvi, que és el que hem defensat la CUP, de que hauríem de passar a les vegueries, però en aquest procés de transició, òbviament, ens haurem de fer valdre d'aquestes institucions que encara tenim en l'actualitat. Si Parlament, si Consells Comarcals i si Ajuntaments no van a l'hora, no podrem implementar República. Un exemple també concret, el Consell Comarcal del Baix Camp, el Consell Comarcal del Baix Camp està format al seu govern per forces tan dispars com en el mateix govern. PDeCAT, Esquerra Republicana, aquesta candidatura localista que s'apunta allà on sigui, PP i PSC. Si realment les institucions no ens fem valer d'aquesta desobediència en aquest aparell de l'Estat i no es resol en les institucions, no podrem implementar República. Ara el PP ha sortit del govern, esperem, doncs, hauríem de forçar que aquestes forces, també com és el PSC i el PSOE del 155, també hauria de sortir d'aquest govern. I per finalitzar, també municipalitzar aquests béns com són l'aigua o com un exemple també, intento posar-ho a nivells locals i pròxims per a nosaltres. Per exemple, a Reus no parem de reivindicar que un dels pals de pallers de la CUP que ha de ser en aquest exercici de municipalitzar, és a dir, de tenir una gestió directa, de molt més control d'aquests béns bàsics que han de ser per a nosaltres, és, per exemple, la municipalització de la brossa. Com podria ser, ja ho hem dit, l'aigua o l'electricitat, però en clau municipal estem en la municipalització de la brossa. Ara mateix estem donant aquests serveis a una empresa privada, Fomento Construcciones y Contratas. Aquest servei de brossa, si estigués municipalitzat, ja ho portem dient, ens haguéssim estalviat 1.800.000 euros cada any. Cada any dels 10 o dels 12 anys que fa que aquest servei és utilitzat per l'Ajuntament de Reus. No em vull extendre massa. També una altra de les propostes és la creació d'aquesta banca pública. Amb aquesta banca pública segurament faríem front a aquest discurs del bloc del 155 que sempre diuen que per aquest procés independentista no, les grans empreses de l'IBEX 35 han portat les seves seus a altres llocs i per tant això és el principi del fin, doncs també els diríem doncs, que aquestes empreses han passat la seva seu fora de Catalunya, però és que aquests senyors, aquestes senyores de Ciudadanos, de PSOE i PSC i també del PP no saben doncs, que aquestes persones el que fan és tenir els seus ingressos simplement en paradisos fiscals. Per tant, amb tot això, només dir-vos que hem d'implementar República, que la millor manera és fent-ho des de la CUP, perquè us hem dit que des de l'honestedat sempre hi hem estat. Des del moment que se'ns va criticar quan Mars o Mas, ja veieu que el fet de, al final, no Mas ha pogut desenvolupar-se amb la fer un referèndum en què poguéssim votar l'1 d'octubre. Ens hem proposat en aquest procés també en què si era necessari haguéssim entrat a govern per cobrir aquestes necessitats per implementar la República i la independència. Òbviament el govern va decidir que no hi haguéssim pogut entrar i també des d'ara també diem que si realment és necessari que la CUP entri a govern
per implementar aquesta república, ho farem, però sempre, sempre, doncs amb aquestes tres idees bàsiques. Fer república, fer-ho de manera unilateral i fer-ho doncs d'una manera amb un procés constituent i ras i curt perquè benefici doncs això, la justícia social i a tots i totes que estem aquí. Moltes gràcies i si teniu alguna pregunta, algun debat, ja ho sabeu. Gràcies per escoltar-nos.